Soc en Ferran Blasi, tinc 29 anys. L'any passat vaig acabar el grau superior d'Integració Social i actualment treballo de monitor de transport on acompanyo nens i nenes que pateixen paràlisi cerebral. Soc el Gregori Saberda Martínez, soc veí de la Vila de Gràcia, actualment treballo de transportista i participo en diverses campanyes d'acció social a la Vila de Gràcia i d'àmbit nacional. Crec que la cultura popular és una eina que ens serveix per expressar tant internament arreu del territori com a nivell internacional una peculiaritat que ens fa com a poble recórrer als avantpassats i recuperar la memòria històrica a través de les danses i balls populars. El passat 11 de setembre de 2012, en el marc dels actes de l'esquerra independentista en el Fossar de les Moreres, vam mostrar les fotos de les preses polítiques catalanes Marina Bernadó i Lola López. Vam portar les fotos perquè creiem en la solidaritat amb les persones que estan preses per motius polítics, ja que és la cara més vulnerable i fosca de la repressió, on aprofitem per denunciar la dispersió constant que estan patint a milers de quilòmetres de distància de les seves cases i famílies, així com també la vulneració de drets humans a la qual estan sotmeses. Aquest simple fet ha sigut valorat per l'Audiència Nacional acusant-nos d'un presumpte delicte d'enaltiment de terrorisme, demanant-nos 2 anys de presó, 8 d'inhabilitació i 1.500 euros de responsabilitat civil subsidiària a cadascun dels 2 encausats. Nosaltres no creiem que tingueu que posar-vos en la nostra pell, sinó que heu de ser conscients de que és una mesura desproporcionada per el simple fet d'exhibir 2 fotografies la condemna a la qual es volen sotmetre.